Som a un local del barri del Can Rodó de Palma. Aquí la comunitat Sikh hi té el seu llibre sagrat, un llibre venerat com a mestre espiritual. No el veiem perquè està cobert per la roba, però sí comprovam que és el centre de la reunió. Un predicador arribat de la Índia repeteix, mentrestant, preceptes de la religió, entre els quals la generositat. Hoy en día es raro en la crisis que hay, que es raro que alguien esté sirviendo algo gratis. Pues es una de nuestra parte muy importante, que siempre en los templos sí que encontrar la comida gratuita. Está abierto para todo el mundo. Por ejemplo, tiene mi bolsillo 10 euros, mi bolsillo. Yo veo que alguien tiene hambre, que al lado de mí, que en donde pasando que yo, tengo que hacerlo, que sacar 5, comprarlo para comida, darle para comida. No hay que darle dinero. L'efemèride Sikh celebrada avui és la consecució d'una sèrie de senyals que els identifiquen, més clarament en els homes, per exemple, no tallar-se els cabells ni treure's la barba. No era solo llevar cabello largo, sino los Sikhs llevaban cabellos largos, pero lo importante era llevar un turbante, porque es una fuente de energía y para que no se pierda, por eso cubrirla, por eso está cubierto con un turbante. La comunitat Sikh de Mallorca és una comunitat emprenedora, propietària d'establiments comercials i de restauració. Entre els plans de futur que tenen previstos, hi ha de construir un temple on celebrar les seves festes.